Benvinguts a un nou episodi de Literacurat. Som aquí, de nou, als estudis de Canal Blau i som amb una persona que teníem moltes ganes d'entrevistar, que és la Marta Sánchez Escutia, directora de la Biblioteca Santiago Rusiñol de Sitges. Benvinguda a Literacurat. Gràcies, Raquel, Lídia. Merci per convidar-me. Encantades. Bé, tots els sitgetans, com a mínim, estimem la Marta, és una de les nostres bibliotecàries de referència. Sempre està barrinant idees, sempre està dinamitzant la lectura, la literatura, presentacions, clubs de lectura, projectes, accions de les biblioteques de Sitges, amb un gran equip al darrere també, val a dir, i no podia faltar en el nostre Literacurat. Perquè aporti aquesta saviesa i el tema que ens ocupa, que ens preocupa aquí en aquest podcast, que és la literatura infantil i juvenil i la salut emocional. Aleshores, Marta, en primer lloc, creus que la literatura pot influir d'alguna manera en la salut emocional dels nostres joves i petits? Sí, un sí superrotund i vaja, estic convençuda que està provat científicament això. I tant, perquè és el fet de la lectura, és l'objecte, no? El llibre com a objecte, és l'acompanyament des de petits, però també és fer una cosa en privat. Vull dir, pot ser una cosa molt compartida, però també, sobretot en l'adolescència, una cosa molt privada, i és el mirall, no? És el veure reflexat en la vida d'un altre, siguin aventures, sigui un marcià o sigui un noi o una noia com tu, no? I llavors penso que de petitons és aquest acompanyament, aquest nexe, no? Típic que sempre es diu entre llibre, mare, pare, és igual, l'adult de referència i el nen i la història, i després en aquest procés cap a l'adolescència és aquesta cosa íntima de dir trio el llibre que m'agrada, no? Que m'omple o que vaig descobrint o... Per tant, sí, sempre, perquè al final els llibres parlen d'emocions i la vida són emocions, per tant, tot lligat. Endavant, som-hi, no? Sí. Llavors nosaltres també ens encantaria saber si hi ha algun llibre o algun conte que et marqués especialment quan eres petita o que et transformés, potser de petita, o sigui, de nena o d'adolescent. Quin o quins? Clar, jo sóc d'aquella generació que em vaig enganxar, o sigui, vaig descobrir el que era estar enganxada amb un llibre amb l'Enid Blyton, vull dir, això és així. I el primer llibre que jo recordi, que no va ser cap d'aquests no, de los 5 ni d'internados ni aquestes coses, va ser El petit príncep. I era un llibre, clar, en aquella edició, no, molt primet i totalment diferent del que havia estat llegint. I també el recordo com el primer que em va fer plorar, perquè aquí és de los 5 jo no plorava. I en canvi, aquí fet no, del comiat, al final, recordo que vaig plorar, no recordo quina edat devia tenir, però sí que és un llibre que m'ha anat acompanyant molt al llarg de la vida, l'he rellegit, fa molt que no, però sempre guardo aquells fragments o llegir-lo a trossos o en tot aquest merchandising també que hi ha, que de vegades em fa nosa, no? Del petit príncep. Doncs, bueno, et fa recordar aquelles frases i sempre és això, sempre m'ha acompanyat des d'aquella primera lectura en què vaig llegir l'aventura del viatge i segurament no vaig acabar d'entendre el sentit. Després, no, en l'adolescència, doncs també aquesta cerca de què volem ser, què no vull ser, i sobretot també un tema que per mi, no, en el tema de la salut emocional, no tinc gens superat, que és el tema de les pèrdues, dels comiats. Doncs aquest llibre realment, pam, no? És aquella frase, és aquell fet que sempre m'ha acompanyat. I crec que si ara me'l tornés a rellegir, potser ara estaria més a prop de l'aviador, allà, com a adulta, i que pensaria que els meus fills són més els curiosos que plantegen les preguntes que han de fer aquest viatge. Per tant, com que en cada etapa de la vida és un llibre que sempre m'ha acompanyat, i bueno, és tot un clàssic, no? Però... Ens has portat una edició especial? He portat una edició que, a més, bueno, és el que dic, que com que està ple tot arreu de petits prínceps, doncs m'agrada a vegades també de col·leccionar el llibre com a objecte, i aquest és d'aquestes edicions així, bueno, no sé si el podreu veure, és d'aquests llibres així de pop-up que es mouen, no? I que, bueno, que són bastant espectaculars i que, bueno, aquestes il·lustracions tan conegudes, però amb aquest format diferent. Jo en tenia un que vaig comprar quan vaig viure a Alemanya, que era com amb imants. O sigui, anaves movent els personatges, estàvem a alemany, que no vaig entendre res, però jo li vaig comprar amb un fill, i anàvem posant les enganxines i em va semblar molt, molt curiós també. Jo crec que sí que és un llibre que pots trobar en moltíssims formats. Molts. Està reinterpretat 1000 vegades, no? Hi ha gent que els col·lecciona en diferents idiomes també, vull dir, és un llibre de culte, no? Sí, és d'aquests que, tipus Alicia, el Mac2, potser són així com grans referents. I abans que se'ns esgoti el temps, perquè sempre patim per això i és tan interessant parlar amb vosaltres i que ens porteu aquestes recomanacions tan meravelloses, veiem aquesta pileta que has portat de llibres,
ens podries començar a fer Sí, una són mica... alguns de la biblioteca. Sí. M'ha costat molt de triar i gràcies a la nostra companya, com ens destacaves, no? L'equip de les biblioteques, la meva companya Susana, que és la gran referent també i molt sàvia en literatura infantil i juvenil, i vaig dir, mira, Susana, a veure què puc portar, no? Aquest, per exemple, avui em sento... I és d'aquests que ara, bueno, es podria dir que s'han posat de moda, no? De que són com compendis d'emocions per nens i nenes i perquè sàpiguen quan estan tristos, quan estan contents, i ho relacionen amb colors, bueno, ja ho saben quan estan tristos, quan, no? Potser sí que li falta posar la paraula, però bueno. I aquest sí que, a part d'aquestes grans emocions, em parla d'altres, doncs estic optimista, estic rebel, estic wireless, estic XL, i després hi ha aquest i tu com et sents, no? I jugant també amb l'abecedari i amb aquests dibuixos també molt significatius, doncs amplia una miqueta aquestes paraules que els nens petits poden relacionar amb emocions i començar a parlar d'això. De totes maneres, jo penso que qualsevol conte, amb els petitons, estirant del fil, amb la pregunta i tu què faries? I tu t'has sentit alguna vegada així? Ja està, no cal que siguin aquests llibres tan enfocats cap a una emoció o cap a una altra, perquè al final, com que tu veus a venir, no? I ara em parlaran de que a mi no m'agrada anar al col·le. Sí, allò que t'ho donen tot mastegat, no? Sí. Que hem de convidar, no? Potser a través del pensament lateral, a través de les metàfores, de les imatges, qualsevol conte... Sí, i això ho hem descobert molt a la biblioteca també, portant clubs de lectura, que ens han regalat moments meravellosos amb llibres que no estan enfocats en cap emoció, ni en cap conflicte emocional, ni en cap res, són aventures i ja hem acabat parlant doncs, de la història del nom de cada nen i nena, que és una idea fantàstica, perquè de l'ofici dels seus avis, de si saben l'origen de casa seva, dels seus països d'origen, de què tenen por... I es crea aquest clima de complicitat, no? I és això, estirant del fil, que de vegades no cal que siguin uns llibres tan marcats en el tema de les emocions. Molt bé. Aquest, per exemple, el vermell no està empipat, el blau no està trist. Llavors, clar, és aquest personatge, no?, que va vestit de blau i diu, no, que avui estàs trist. No, és que vas de blau. I m'agrada el blau. Podem dir que se'n fot una mica de tota aquesta literatura. Una miqueta, amb tots els respectes, perquè al final els llibres cadascú li dona l'ús que en aquell moment li poden ser superútils, però el ventall, i sobretot a les biblioteques, és tan ampli que ens convidem a això, a venir, a passejar, a fullejar. L'emocionario també és un diccionari d'emocions i aquí al principi de tot hi ha com un camí, com un viatge que ens parla d'un munt també, no? I les definicions estan molt, molt encertades perquè realment les llegeixes i dius, això jo ho he sentit. I això també és salut emocional, no? De veure que no ets únic en el món, que allò que et passa, doncs que és compartit, no? Que és compartit i que hi ha certes... I són molt poètiques, de vegades, no? Molt, no sé, si dona ocasió de llegir-ne alguna. I després he portat algun també ja per més grandets, que, com deia, llavors potser és una cosa més solitària, i també penso que les biblioteques és una de les avantatges que poden tenir els adolescents. Jo convido a tots, que més els adolescents ho sabem, que són molt d'anar en grup, no? I tot ho fan en grup i amb l'amistat, que és superimportant. Però m'agradaria que tothom també, els adolescents, tinguessin l'oportunitat d'anar a un lloc sols, que després ens fa cosa anar a prendre un cafè sols quan som més grans, no? D'anar al cine sols. A la biblioteca ningú et dirà res, no cal cap carnet, no cap res, i és aquest moment per tu de deixar-te guiar per una coberta, per una història, i passar aquesta estona a la biblioteca, sense amics, no? I anar descobrint què sents o què et passa. I, així per més grandets, he portat aquest, Mary John, va guanyar molts premis, de l'Anna Pessoa, i ens parla d'aquesta noia. És una carta molt llarga, a un primer amor que no va arribar a res, el Julio. El Julio li va canviar la manera de ser a aquesta noia, li va canviar el pentinar, li va canviar el fet de ara em posaré arracades, i li va canviar el nom. Ella es diu Maria Joao, i ell li diu Mary John. I és una carta que aquesta noia dirigeix a aquest noi quan hi ha una separació i com el pes d'aquesta, al final, no relació la marca en les seves relacions futures. Llavors és aquest pas de la infantesa a l'adolescència, l'amor, el descobriment de la sexualitat, i penso que és un llibre en què els adolescents es poden trobar molt identificats, no? Això que dèiem, molt efecte mirall. És preciós. Aquest és molt maco. I aquest, Rere la pista del Rossinyol, que ens parla de la mort, que també és un d'aquests temes que ens pot tocar, no? Molt la salut emocional és un dels temes que, segons quines edats, és més, sempre és més difícil d'explicar. I aquí el protagonista perd la germana, però és això, que els pares li diuen que ha anat a un lloc millor, que
l'han perdut, però no li parlen en directe, no li diuen directament la paraula, i clar, ell doncs no entén res. I és una història també molt bonica de la cerca d'aquest nen, de què li ha passat a la seva germana, que s'ha perdut, on ha anat, ja no hi és, no? Doncs també és una manera que potser per aquests preadolescents o així, doncs, una manera bonica també de tractar aquest tema. El tema del dol, de la mort. Del dol, exacte, no? Això de la pèrdua, bueno, d'intentar entendre què ha passat. Sí. Molt bé. Prenem nota, Prenem nota de tots aquests llibres, sí, per llegir-los nosaltres i per donar-los a llegir als nostres alumnes, no? Tornant una miqueta també al territori, al teu territori, que és la biblioteca, vam descobrir fa poc aquest projecte per combatre la soledat no desitjada. Un dia que vaig anar a la biblioteca em vaig trobar tota aquella selecció de llibres fantàstics, que a més a nosaltres ens va molt bé perquè des de Literacura volem tractar diferents emocions i diferents estats, com el dol, la tristesa, la soledat, en fi, l'ansietat, etc., a través de la literatura, com aquesta literatura ens pot ajudar. Llavors em va cridar molt l'atenció, ens va cridar molt l'atenció aquest projecte, i volíem que ens parlessis una mica d'aquesta iniciativa. Per exemple, hi havia llibres com Solitud, de Víctor Català, La metamorfosi de Kafka, tot de clàssics, no? Però volem saber-ne més, no? Com va sorgir aquest projecte, en què consisteix? El projecte no és nostre, nosaltres de fet ens hem sumat una campanya, que és això, no? Que ens va venir, una campanya més institucional, i era una setmana que era això, no? De donar a conèixer aquesta soledat no desitjada i diferenciar-ho de dir em sento sol o estic sol, o quan tu, el que dèiem, no? Realment vols viure l'experiència d'estar sol, o quan és una cosa més imposada. I també em pensa això, que a nivell de salut emocional i mental és un tema potser poc tractat fins ara, i que qui més qui menys ens hi hem trobat, i llavors això, també donar-li cabuda a través dels llibres. I a la biblioteca també cuidem aquest tema, s'escapa una miqueta d'això, però també pot tenir relació, que és un fons que tenim especialitzat en, que li diem refugi d'emocions. Ai, te volíem preguntar la següent pregunta. No passa res, no. Tu preguntem. Tenia relació amb l'altre. Avança't, sí, i tant que sí. Sí, això tampoc no va ser proposta de la biblioteca, sinó al revés, que va ser un grup de Sitges, que es diuen Locomotora 21, amb persones que han transitat o estan transitant per malalties mentals, i que ells fan les seves reunions i posen en comú el que els hi passa, el que els hi ha passat, una manera això de fer teràpia i d'entendre's. I llavors ens van demanar si podíem fer alguna d'aquestes reunions a la biblioteca. Els hi vam dir que sí, evidentment, i allà van trobar aquest refugi, aquest lloc on es van sentir lliures de parlar de temes que, segons ens deien les persones que porten aquest grup, a les altres reunions potser no havien trobat aquest lloc íntim, i sobretot el projecte és que ells han passat un filtre en llibres que parlen sobre salut mental, no només a psiquiatria, sinó des de biografies, còmics, novel·les, pel·lícules, tot enfocat en adults, per això que potser se'n va una miqueta del tema que tracteu avui, però... I llavors això, han passat aquest filtre, i no tots els llibres de psiquiatria, no tots els llibres que parlen sobre malalties mentals poden formar part d'aquest fons, perquè han de passar el filtre de les persones que ho han patit o ho estan patint. I el nivell de col·laboració amb ells ha sigut molt, molt enriquidor i molt interessant. Val a dir que l'Ester és veïna meva, la directora, un petó des d'aquí a l'Ester, i li vaig comentar també que teníem el projecte de Literacura, Píndoles literàries, i vam estar parlant del refugi d'emocions, com havíeu vosaltres obert les portes a Locomotora per parlar d'aquest tema i abordar-lo, i li vaig dir que necessitàvem que també al fons tingués títols per joves i nens, no? Exacte. Sí. Passa que són tan curosos, no? Volen fer-ho que tothom s'hi pugui sentir acollit, que ells diuen, clar, amb els adolescents i amb els nens, és com que no s'atreveixen, com que no es consideren prou experts i no voldrien posar llibres en aquest fons que després no tinguessin... que poguessin ser considerats d'una altra manera, en fi, que amb això van ser molt curosos i van dir, parlem de llibres adults, que som el que de moment ens toca més de prop. I seguint amb aquestes col·laboracions, com ara la que ens expliques amb Locomotora 21, has col·laborat mai amb psicòlegs, amb mestres o altres professionals per oferir suport emocional des de la biblioteca? Hem col·laborat amb un grup és una associació de famílies amb nens i nenes amb TEA, amb trastorn de l'espectre autista, i potser sí que és el més semblant que hem fet això que comentes. I llavors els hem obert també portes a la biblioteca, de moment només les famílies amb els nens,
i els hem fet com una hora del conte a mida, ho ha fet la Susana, explicar-los el conte, i ells ens comentaven que moltes vegades es veuen ells mateixos com que no els hi ve de gust anar a llocs públics, no? A llocs amb més gent, perquè el nen en un moment donat s'avorreix i crida, no? I les mirades, llavors els incomoda moltíssim, perquè clar, no és una qüestió física, sinó que podem dir, ai, aquest nen, que mal educat. No, no jutgem, no prejutgem, perquè no sabem quina història hi ha al darrere d'aquests crits, o d'aquesta rabieta, o d'aquest enfado, d'aquests plors, no? O d'aquesta alegria descontrolada, no sabem el que hi ha. I en aquests moments a la biblioteca doncs, van descobrir que els seus nens són capaços d'estar escoltant i gaudint 2, 3 contes, potser es pensaven, aguantaran un encara, no? I bueno, se'ls ha ofert també aquesta oportunitat de, no passa res, que criden, no passa res, és que està a la biblioteca. La biblioteca és de tots. I que mica en mica doncs, també, no? Que nosaltres els puguem conèixer, de manera que si venen a una hora del conte obert a tothom, li puguem dir al narrador, mira, aquest nen, si veus que no surt moment, està més, es va jugar més, tingues en compte que li passa això, no? Bueno, doncs una manera també de tractar. És fantàstic, Marta, no? Que hagueu aconseguit això, és una fita, no? Realment. Sí. I és molt necessari. Sí, són biblioteques bueno, que al final volem ser això, no? Inclusives i obertes a tothom. Llavors, quan veiem on anem més coixes, doncs cap allà que anem. Molt bé. Sí, et volíem fer una pregunta molt general sobre aquesta relació amb els nens i els adolescents a les biblioteques, no? Com és, després de tants anys d'experiència, com és aquesta vivència de tractar amb infants i joves a la biblioteca? Ai, per mi és una de les parts més boniques. O sigui, a mi em fa molta il·lusió quan veig joves, allò de 20 i pico, i que em saluden perquè em coneixen de la biblioteca, no? I de 20 i pico, de 18 o de 16 o de 15, que ja van més a la seva. I el fet que et saludin i que et coneguin i que et reconeguin. I un dia li deia a la Susana que els estem regalant moments bonics, perquè se'n recordaran de quan anaven a la biblioteca amb l'escola o amb la família o a l'hora del conte. I és veritat, i això per mi és molt, molt bonic. La biblioteca on jo treballo, la Santiago Rossinyol, si la coneixeu, és un edifici així molt, no?, amb la seva història. No és un lloc que de bon principi, ho reconec, sigui acollidor per als adolescents. No tenen un espai on puguin estar realment còmodes així en grup, no?, el que dèiem. Però, tot i així, quan venen i se senten ben tractats, que poden entrar i no pensem aquesta mirada de dir, a veure aquests què voldran. No, en què et puc ajudar, no? Són molt curoses en tractar-los amb un somriure, que se sentin no els que venen a fer nosa, sinó que són ciutadans que tenen el dret de venir a la biblioteca a estudiar o a fer el que considerin. Però sí que és molt maco de veure això, aquesta evolució de petits, que després potser perdre'ls de vista, després tornar-los a veure quan són joves, o fins i tot quan venen amb els seus nens i nenes, això ja és la bomba. I tant, que maco. Sí, i això passa, no? Quan portem ja anys d'experiència, doncs això passa. El que diem sempre, biblioteques com a refugi, no? Sí, total. Un espai segur, un espai agradable, on passen coses boniques, no? I tant. I una altra pregunta que volíem saber és, de tots els projectes que heu fet, quins han estat els que al llarg del temps han tingut més èxit, dels que heu viscut a la biblioteca? Per nois i noies, o nens i nenes? O en general, projectes que sí. hagueu ofert a la Santiago Clar, que Rossinyol. tenen així com més, no només a la Santiago Rossinyol, sinó en les biblioteques, l'Hora del Conte, que és una activitat històrica, però és que és la tradició oral, és el respecte a escoltar, a no molestar el que tens al costat, és un aprenentatge d'hàbits molt important, i a part, no, això d'escoltar una història que t'estan explicant i posar la imaginació a tota pastilla, i d'escoltar diferents maneres de narrar, amb diferents suports, ja que és més teatral, ja que és simplement la veu, que cada setmana a la Biblioteca Roig i Reventós hi hagi Hora del Conte des de, no sé, no sabria dir els anys, és una riquesa impressionant. Els clubs de lectura, com dèiem, per adults que també tenen aquesta part també de sociabilització, de gent gran sobretot, que potser és l'excusa de sortir de casa, de parlar, d'explicar experiències, que a vegades és això, el llibre és el de menys i acaben explicant, és que el meu fill... no? Sí. I també els estàs donant aquesta salut emocional de compartir i de parlar i que se sentin escoltats, perquè al final jo crec que és això, no? Escoltar i sentir-se escoltat és bàsic. I serien aquestes dues, i amb nens i nenes també les visites escolars, tota la feina que fem amb escoles, i ara últimament ja també amb centres de secundària. I els clubs de lectura, no? I els clubs de lectura que fem amb les escoles, i ja et dic que ens han regalat moments molt inoblidables. Sí. Tens cap projecte, ara parlarem una miqueta de futur, tens cap projecte en ment de dinamització de la lectura, de literatura infantil i juvenil,
que vulguis o que t'agradaria fer o que diguis aquest és el meu somni o com una meta, no? Que t'agradaria fer. Que hagis somiat mai i que potser encara no has pogut però que tens moltes ganes de fer. A mi dels clubs de lectura per adolescents, sé que en altres jocs es fan, però jo en les biblioteques on he estat, doncs, és un tema que ha costat. I és això, d'estar amb els adolescents, el treball que estem fent m'agrada molt i m'agradaria ampliar aquest tema i molt en col·laboració també amb els centres d'ensenyament. I ja per arribar al dir, venen per gust propi. I potser també arribar a famílies que per motius que siguin no pensen que la biblioteca és un recurs per ells, per exemple, doncs també de trobar aquests enllaços. I de fet a la Roig i Reventós està en un projecte en aquest sentit que crec que funcionarà molt bé, segur. Molt bé. Quins reptes, no? Sí. Són reptes. Sí. Costa molt portar els adolescents a clubs de lectura. Molt, i som conscients, i sabem que durant un temps es perden, però hi ha d'haver la manera, perquè és que quan... És això, no? Ho han de viure. Sí, és això. Jo crec que és fer una prova, no? Jo crec que si hi anessin un dia potser s'enganxarien, no? Sí. Sí. I també, abans d'acabar, ens agradaria si ens podries recomanar algun llibre que hagis llegit últimament, o no tan últimament, però que no sigui un d'aquests que ens has dit, però que tu hagis llegit i creguis que podria encaixar en el tema del benestar emocional de joves i d'infants, que creguis, mira, és un que potser no està tan enfocat, però és una obra literària que aniria molt bé doncs, per superar el desamor, o per quan te fa d'estar amb la teva millor amiga. També recomanacions amb escoles que ens demanen i així. I hi ha un que el vaig trobar molt interessant, es titula El llop, l'autor és un nom estranger que ara no sabria pronunciar, es diu El llop, i tracta del bullying, però des del punt de vista de qui ho veu i calla. No des de qui el fa ni des de qui el pateix, sinó d'algú que diu, en aquest company li estan fent coses que no m'agraden, però com m'afecta a mi i com ho he de gestionar. I em va agradar molt aquest enfocament, i a més és aquest noi que és en el context d'unes colònies, per tant no és a casa, no és a l'escola, no és a l'institut, sinó que és un entorn més distès, i veu això, que hi ha un company seu que a més es fan amics, però que hi ha algú que el van atacant, no? I llavors això, la metàfora és aquest llop del títol, que hi veu com aquest llop, com aquest perill i no saber com explicar-ho. Uau, superinteressant el punt de vista, la perspectiva, perquè s'ha tractat molt el bullying en literatura infantil i juvenil, però sempre normalment enfocat en la persona afectada, com ho viu, que evidentment és al centre, però clar, aquesta part del que no pren part, l'observador, que moltes vegades diuen que és la part que també hauria de treure la valentia per afrontar també aquesta situació, que és molt fàcil dir-ho, No, i tant. Des de fora és molt fàcil dir-ho. I al final en aquest llibre tampoc no hi ha una solució, tampoc no és un trosset és un tros de vida. Clar, no és una crítica. És un tros de vida, i les emocions d'aquest noi que està vivint aquesta experiència més que la víctima. El llop, ens l'apuntem també. Sí, perquè és molt original, ens agrada aquest punt de vista. Doncs Marta, se'ns ha passat aquesta estona volant, se'ns queden moltes preguntes i moltes converses en el tinter, però molt agraïdes. A vosaltres, que sempre teniu en compte les biblioteques. Evidentment, són casa nostra. Què faríem sense les biblioteques? I res, doncs ens trobem a la Biblo. I tant. Moltes gràcies. Moltes gràcies i ens veiem al proper episodi a Literacurat. Gràcies per mirar-nos i per escoltar-nos. Gràcies. Fins aviat. Fins aviat.